Alícia és el primer laboratori del món de gastronomia amb rigor científic i compromís social, que treballa perquè tothom mengi millor. El que hem de fer és crear coneixement per fer que tothom mengin millor. Hem de mirar d'ajudar a la gent que fa que puguem menjar cada dia, que són els productors, que són els pagesos, que són els pescadors, les pescadores, les pageses, els artesans. L'oli d'oliva verge extra té un rol important en la cuina tradicional. El que no té sentit és que ara que es produeix el millor oli no sigui el nostre greix bàsic, perquè hi ha d'altres productes de la terra que costen molt de valoritzar. Què caram ens passa perquè els que tenim el privilegi de ser hereus d'una cultura alimentària que el fa servir com a greix bàsic no en gaudim d'una manera incondicional? Posem mil excuses cada dia per justificar per què no comprem més productes de la terra, perquè no ens preparem un menjar una mica més bo, que si no tinc temps, que si és molt car. El gran problema és que ens falta educació. Ens falta educació no. Algú ens està educant i ens està educant per als seus interessos. Aquí es fan les coses bé des de fa força temps. Jo crec que anirà bé a tots els productors d'oli si la gent té cultura de l'oli, però és veritat que el Siurana té un avantatge per ser l'oli de base, perquè és molt rodó, no? Perquè és molt equilibrat. Per tant, siguem intel·ligents tots per entendre que es tracta de fer-ho bé i de que la gent s'hi fixi. A mi m'agrada molt la paraula entenedor, perquè jo no sóc especialista. M'he especialitzat en no ser especialista, perquè a mi el que m'interessa és entendre què és el que fa que les coses siguin bones, què és el que fa que les coses ens agradin. I al final acabes entenent que t'acaben agradant, t'acaben venint de gust aquelles coses que et convenen. I l'oli d'oliva verge extra, en aquest cas de Siurana, ens convé. El que es tracta és de que ens agradi, que ens vingui de gust allò que ens convé. I per fer-ho és important entendre per què ens convé. Per això m'agrada que em digueu entenedor. És veritat que gràcies a la nostra cuina creativa els experts del món ho saben. No sé si saben prou que també hi ha una cuina tradicional i popular que és igualment interessant i que és estructural. I a més, i sobretot, el que és important és que ho entenguem nosaltres i ens ho creguem. Quan em diuen quin és el plat que t'agrada més, doncs escolta, segurament el pa amb oli, jo sóc un fanàtic de l'oli. Però és veritat que a vegades, quan el vull percebre més, m'agrada molt en barreges on es permet aquest lluïment i aquesta diferenciació. Si aquest oli, per exemple, ha servit per amanir un tomàquet, una ceba, i després el que queda allò segurament és una de les salses millors del món sense diferència. També patata i mongeta, amanir del moment amb molt oli verge extra, en aquest cas de Siurana. És que, mira, pell de gallina.